Mira, doncs soc Pere Masó, el director dels Serveis Territorials d'Educació del Maresme Vallès Oriental. Avui inaugurarem les jornades científiques de Mataró i la idea és que posar en comú treballs de recerca, posar en comú les experiències que els nois i les noies dels instituts i de les escoles concertades de segon de batxillerat han realitzat al llarg de, sobretot de finals del curs passat, principis d'aquest curs, amb els treballs de recerca. Per tant, són unes jornades que tenen com a objectiu, primer, que la societat conegui què estan fent els nostres nois i les nostres noies; segon, promocionar els estudis científico-tècnics; i tercer, crear o potenciar la xarxa educativa a la ciutat de Mataró. Bona tarda a tothom. Benvinguts a les 16a jornades científiques de Mataró i donar les gràcies a l'assistència de Pere Massó, director de Serveis Territorials, i de l'il·lustre alcalde, senyor David Cote. Us deixo amb el senyor Pere Masó, director dels Serveis Territorials d'Ensenyament de Maresme i el Vallès Oriental. Moltes gràcies. Bona tarda, alcalde, Anna, gràcies. A veure, primer de tot, m'agradaria fer un agraïment als serveis educatius de la ciutat per la feina, no només d'aquesta trobada, d'aquestes jornades, sinó de les 15 anteriors. Per tant, ja portem un bon munt i això no seria possible sense la iniciativa dels serveis educatius, i per tant els hi vull agrair molt fervorosament. Evidentment, aquestes jornades tampoc tindrien cap sentit si no tinguéssim aquí els alumnes que hi heu participat, els alumnes que sou els protagonistes de l'educació, no només els protagonistes de les jornades d'avui, sinó sou les persones sense les quals la feina dels que ens dediquem a l'educació no tindria cap sentit. Per tant, us vull agrair molt la feina que heu fet durant tots aquests anys, perquè això no és flor d'un dia, tots aquests anys que heu estat als instituts, que heu estat a les escoles concertades, i per tant, penso que sense vosaltres l'educació de la ciutat no tindria cap sentit. De la mateixa manera que no tindria cap sentit sense el professorat. Els alumnes sou aquí per vosaltres mateixos, però perquè al darrere vostre hi ha hagut uns profes, hi ha hagut uns instituts, hi ha hagut unes escoles que us han empès a buscar el millor de vosaltres mateixes. Per tant, això tampoc ho haguéssiu aconseguit si al costat no hi hagués hagut un professorat que hagués estat al peu del canó cada dia. I finalment, i com que ho veig, també vull agrair als pares i mares que esteu aquí l'esforç, l'ajut que doneu als vostres fills i filles, i per tant, com sempre, la comunitat educativa la fem tots. Els resultats de la comunitat educativa són uns resultats per a tota la societat, i aquí no hi sobra ningú, sinó que hi faltem tots. Tots n'hem de formar part i tots en formem part. Les jornades que s'iniciaran avui tenen, un triple objectiu que m'agradaria posar en evidència. El primer, mostrar a la ciutadania de la ciutat què s'està fent en els centres educatius. Els centres educatius moltes vegades estan massa tancats, i és bo obrir les portes a la societat i que la gent vegi què estem fent. Per tant, és bo que aquestes jornades vosaltres pugueu ensenyar-nos què esteu fent. També és important promocionar, també és un objectiu i és important, són importants aquestes jornades per promocionar els estudis científico-tècnics.
Estic molt content, i abans ho parlàvem amb l'alcalde quan entràvem, de veure que dels treballs de recerca que es presenten, una part important, segurament encara no arriben al 50%, però una part important són de noies. I deixeu-me dirigir-me directament a vosaltres. Portem molts anys fent campanyes perquè les noies es dediquin a temes científics i a temes tecnològics. Sembla que ho estem lograndperò m'agradaria fer un contrapès, i ara em dirigeixo als nois. L'altre dia, fent una visita en un centre, en un centre amb el conseller, va dir una frase que em va quedar gravada i que cada dia li estic donant voltes, i em ve a compte de dir: escolta, les noies esteu avançant molt en el tema científic i en el tema tecnològic, però penseu una mica, quan em dirigeixo als alumnes i les alumnes, quan éreu petits i petites, a P3, a P4 i P5, quants de vosaltres teníeu un mestre home? Cap. Tenim molt pocs mestres d'educació infantil. Per tant, quin rol veuen els nostres alumnes petits en la cura de nois i noies, els de les dones? Per tant, com a societat hem de continuar fent el canvi. Estem lograndque les noies facin feines que fins ara estaven dedicats als homes, però en canvi no estem lograndque els homes facin feines que fins ara estaven pensats per dones. Per tant, encara ens falta un camí important. I finalment, i ja per acabar, perquè aquestes jornades també són importants per vertebrar una cosa molt important a la ciutat, que és la xarxa educativa. Hi ha un esforç important per part de l'Ajuntament, per part dels serveis territorials, per part de la inspecció, per part dels serveis educatius, que els centres de la ciutat, independentment que siguin públics, que siguin concertats, creïn xarxes de treball comunes. És la manera que tenim entre tots d'avançar en l'educació del país. Per tant, això ens permetrà, jornades com aquestes, ens permet cohesionar-nos com a centres, ens permet cohesionar-nos com a xarxes. Per tant, i acabo amb el que he dit abans, moltes gràcies, molt agraït a les alumnes i als alumnes que presenteu els vostres treballs, als profes, que sense vosaltres seria impossible tirar això endavant, i els pares, gràcies també per estar aquí recolzant els vostres fills i filles. Gràcies i bona tarda. Moltes gràcies, Pere. Dono la paraula a l'il·lustríssim senyor David Cortés. Avui em sembla que tindré molts problemes amb els meus amics perquè li faig de telonero a un químic. Això és una història que vosaltres no sabeu, però a la facultat de física, a una d'elles, no a totes, ens ensenyen a estimar especialment a tots aquells que no estudien física i estudien química. Mireu, jo us volia ensenyar d'aquesta broma, perquè els físics i els químics compartim moltes coses, després en Jordi us explicarà algunes d'elles. Voldria explicar-vos una anècdota que m'ha passat aquesta setmana. Aquesta setmana he anat a Madrid, al Ministerio de Fomento, per un tema de la ciutat, i em vaig adonar que estava ubicat en un lloc que li diuen Nuevos Ministerios. I vaig mirar el carrer i vaig veure que els carrers on jo escrivia les adreces, on jo enviava les cartes certificades per demanar les meves beques. I amb les beques vaig poder anar a Anglaterra, a estudiar anglès diverses vegades, amb una beca del Ministeri vaig a fer viatges a diferents llocs, amb una beca de la Generalitat vaig poder fer el doctorat. Bueno, he pogut aguantar el títol d'haver arribat a ser doctor en física gràcies als fons públics. I com per mi la física i la ciència són tan importants, vull dir, no hi ha dia que no vegi que la física me regala una manera important o interessant d'entendre la realitat i de prosperar i de veure com resoldre problemes, d'entendre circumstàncies, doncs sempre he pensat que això que a mi m'havien donat d'alguna manera ho havia de tornar.
perquè aquest gran regal que la ciència a mi m'havia fet, d'enriquir la meva concepció del món, la meva manera de fer, doncs l'havien d'experimentar moltes altres persones. Per això hem tingut en aquests 4 anys l'entestament de recolzar a tot el grup de gent, de professors, que organitzen activitats al voltant de les matemàtiques, i també en aquests 4 anys doncs, hem volgut donar un cop de mà al grup de treball que encapçala l'Anna, i aquí teniu els seus companys, doncs, que miren, organitzen aquestes jornades i també altres activitats a la ciutat per promocionar les ciències entre els més joves. Perquè és un gran regal per vosaltres i és un gran regal per la ciutat. Penseu que entre les moltes coses que la ciència m'ha ensenyat és que els problemes, vosaltres esteu acostumats moltes vegades a veure'ls d'una manera tancada. Hi ha un enunciat i se suposa que hi ha una resposta. Però la ciència t'explica que molts dels enigmes no tenen una resposta immediata, no tenen una resposta definitiva, i el que avui és una resposta demà potser tindrà un color diferent. I el que val la pena doncs, és seguir investigant i pensant per fer caure aquells murs que potser fa 100 anys eren inassumibles i que avui, doncs, amb la col·laboració de tots, doncs, tenen una solució. Aquesta obertura, aquest fet que potser es podria dir que gairebé tot és possible, no tot, però moltes coses són possibles, doncs és un regal apassionant de la ciència que necessitem avui dia més que mai, perquè realment la nostra societat té uns reptes per endavant molt importants, importantíssims, perquè canviarà com ens organitzem, perquè canviarà com fem servir l'energia, perquè canviarà com està organitzat el nostre mercat de treball, perquè tot està canviant moltíssim, com comprem, com ens relacionem, i per tant doncs, hem de saber entre tots anar trobant les respostes als diferents reptes que com a societat se'ns van plantejant. I això és un consell abans de passar als agraïments. El plaer, hi ha gent que li fa feliç guanyar diners, hi ha gent que li fa feliç guanyar un partit de futbol, hi ha gent que li fa feliç doncs, fer una cervesa amb els amics. Hi ha molta gent que el que li fa feliç és aprendre i veure que les seves capacitats es van desenvolupant i que els reptes que es planteja van trobant una solució. Aquesta felicitat es multiplica per 2 quan a més és una cosa útil que ajuda a millorar la vida de la gent. En aquest, crec que vosaltres sou, per el que he vist en els títols dels vostres treballs, absoluts protagonistes, tots ells tasques interessantíssimes de com és el nostre món i de petites coses que serveixen perquè tots ens vagi més bé. Així us encoratjo no només avui a explicar amb èxit, amb claretat els vostres treballs, sinó a seguir amb les vostres carreres, amb les vostres vocacions científiques, perquè realment, com us he dit, és un regal magnífic que la vida ens ha fet alguns i que esperem i desitgem que molts altres també tingueu l'oportunitat de gaudir-lo. I per acabar, com us deia, amb uns agraïments. Abans ho comentava amb el Pere Massó, amb el director de Serveis Territorials, que, perquè ho entengueu, és el representant de la Generalitat en el nostre territori pel que fa a l'ensenyament, doncs tenir uns companys de viatge excepcionals, que són els vostres professors. Penseu que els professors tenim, perquè també entre altres coses va ser una etapa professor, tenim fama de moltes coses. Una d'elles és que de treballar poc. Però és una mentira com un piano. Vull dir, si fem moltes més hores, fan moltes més hores de les que moltes vegades es veuen. I una de les coses que a un professor li fa més feliç quan fa en aquestes hores, que no són les estrictes del seu horari, és acompanyar a gent en creixement que segueix el seu camí. Així que a vosaltres us recomano que us deixeu acompanyar per ells, perquè ells ho fan amb molt de gust, i a ells, en nom de la ciutat, els dono les gràcies per les moltes hores invertides en millorar allò que és el millor que té qualsevol societat, que són les seves persones. Moltes gràcies i bona tarda. Bé, ara passarem a la conferència que ens farà el Jordi Teixidor i Closa, nascut a Sant Celoni, però viu, com diu ell, entre Mataró, Gualba i Barcelona. Va estudiar a l'Escola Pia Santa Anna i als Maristes de la Llenia Mataró i va obtenir el doctorat en enginyeria química en química orgànica a l'Institut Químic de Sarrià. Des del 2005 és professor i catedràtic de l'IQS en química orgànica i actualment és degà de l'IQS School of Engineering.
La seva recerca s'ha centrat principalment en la investigació biomèdica en el disseny, selecció i obtenció de molècules amb activitat biològica, càncer, sida, distròfia monotònica, així com en el desenvolupament de metodologia sintètica i computacional en la modelització i selecció de compostos i materials. Ininterrompudament, des del 1991, ha participat en més de 30 projectes de recerca, tant de finançament públic competitiu i fundacions com la Marató de T3, recerca en sida i malalties minoritàries, majoritàriament farmacèutiques. El 2010 va rebre menció d'honor del Premi d'Investigació de la Fundació Doctor Antoni Esteve i el novembre del 2011 va rebre el Premi de Recerca d'Expoquímia en l'Any Internacional de la Química pel projecte Disseny, Síntesi i Avaluació de l'Activitat Antiviral de Nous Inhibidors d'Entrada de l'UVIH. Ha estat cofundador del Grup d'Enginyeria Molecular, d'ICOESA, i del Grup de Química Farmacèutica i membre de la xarxa IT. I Grup de Recerca Consolidat, reconegut pel Departament d'Innovació, Universitats i Empresa de la Generalitat de Catalunya. Donem-li les gràcies per la seva col·laboració desinteressada en aquest any internacional de la taula periòdica. Gràcies per convidar-me. Ui, si m'has de gravar ho tens complicat perquè em bellugo molt. Disculpa, intentaré bellugar-me poc. Gràcies per convidar-me a aquesta jornada, us felicito. Us felicito, a més, per l'encert de fer-ho aquí al Tecnocampus, perquè una cosa que no diu el meu curs... Que sí, sí diu. Vaig estar un parell d'anys aquí al Tecnocampus ajudant a la ciutat de Mataró a muntar aquest projecte. Vaig estar un parell d'anys. Una de les fites més importants va ser la unificació de les dues escoles i crear l'escola de salut i la primera promoció d'infermeres, bueno, etc. És igual, però no he vingut a parlar de mi, sinó que hem vingut a parlar una mica de ciència. Aquest és l'any internacional de la taula periòdica i l'Anna i el Pere em van convidar, doncs, per què no vens a fer aquella xerrada que vas a fer de divulgació a les escoles, d'explicar els elements, la taula periòdica i recerca i tot el que tu fas, doncs en aquesta jornada. Doncs us ho agraeixo, gràcies per donar-me l'oportunitat. I jo sóc mestre, sóc profe, amb el qual em vaig a bellugar, em dirigeixo normalment als estudiants, però si en algun moment algú té alguna pregunta, atureu-me, perquè si no tinc rotllo per rata. D'acord? Doncs bé, no m'enrotllo més. A veure si això es veu una miqueta més o menys bé i em poso en algun lloc que no tapi. A veure si hi ha un llum... Ah, millor, eh que sí? Molt bé, molt bé. Bé, doncs com us deia, aquest és l'any de la Internacional de la Taula Periòdica i us explicaré una mica de què va això de la taula periòdica i els elements. I tot va començar, segons diuen els físics, per això del Big Bang Theory. El Big Bang Theory, a més de ser una sèrie que feien per la Neox i ara ja no sé per quin canal el fan, doncs, a més, el nom té una base científica. Diuen, els entesos, que fa uns quants mils de milions d'anys, en un lloc de l'espai-temps estava concentrada tota l'energia, massa i matèria de l'univers. Això es va desestabilitzar, encara no sabem exactament com i per què, de tal manera que això va fer una explosió, va fer un pet com una gla. I això es va començar a expandir tota aquesta energia i tota aquesta massa per l'univers. Això, que era com una explosió, un magma molt calent de les partícules prehistòriques, al cap de pocs segons, doncs ja van començar a formar-se les primeres partícules tal com avui coneixem, els primers electrons, els primers protons. Al cap d'uns instants, el primer protó va enganxar el primer electró i ja vam tenir el primer àtom com a tal, que és l'àtom d'hidrogen, que segueix sent el que més hi ha a l'univers. El que més hi ha a l'univers encara avui en dia és hidrogen. Bé, si això hagués fet un pet uniforme, l'univers seria un mar d'hidrogen. I aquí s'hauria acabat la història, no foren pas tots aquí. La qüestió és que es va concentrar un grumoll d'hidrogen, es va començar a compactar, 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 es va començar a compactar tant que les forces d'atracció van ser tan fortes que van començar a donar unes reaccions de fusió dels protons amb ells mateixos, dels àtoms amb ells mateixos, i d'un protó i un altre protó i un altre protó i un altre protó, doncs sortien altres elements com àtoms d'heli, per exemple. Això allibera molta energia, això és el que avui s'anomena la fusió nuclear, és una energia
que seria més neta que la de fissió nuclear de les centrals que coneixem, que aquí a la Terra encara no hem acabat de controlar. Per què? Perquè l'energia que s'allibera és tan elevada que no tenim manera de controlar-la, d'emmagatzemar-la i poder-la canalitzar. És com, per què no podem treure energia d'un llamp? Perquè no sabem on cau i quan cau, cau tanta energia que no sabem com desar-la. No? Doncs el mateix ens passa amb aquesta energia de fusió. Dóna tanta energia que no tenim encara manera de refredar-ho bé i de poder conservar aquesta energia per poder-la aprofitar més endavant. Però això sí que ho saben fer altres ents en l'univers, que són les estrelles. Els estels són precisament un magnífic reactor nuclear de fusió que el que fa és anar aglutinant aquests àtoms d'hidrogen entre ells i formant diferents elements dintre de l'estel. Depèn de si l'estel, aquest grumoll que es va anar apilonant, era més gran o més petit, doncs aquella estrella és capaç de formar en el seu si àtoms, els primers àtoms que després veurem a la taula periòdica, àtoms de carboni, parlem d'estrelles de carboni, estrelles d'oxigen, tot això va, funciona bé fins al ferro. Fins al ferro, tota aquesta intríngulis d'anar fusionant, funciona bé fins al ferro. Arriba un moment que aquestes estrelles col·lapsen tant, les seves forces d'atracció són tan fortes que es tornen a desestabilitzar i poden tornar a fer un segon pet com una gla, però encara queda encara més fort. Bueno, no ho sé si més fort, però vaja, fort. Val? I es torna a escampar tot aquest material que hi havia en aquest estrel per l'univers. En aquí es torna a alliberar tanta energia que fins i tot aquells materials que no es podien fer fins al ferro es poden acabar fusionant més nuclis i podem fer elements més enllà, més pesants que el ferro. Alguns grumolls es tornen a formar i es tornen a formar estels d'hidrogen que s'anomenen estels de segona generació com el nostre Sol, però alguns grumolls ja no tenen aquesta capacitat d'anar fusionant, es van refredant i acaben siguent el que entenem com a planetes. Planetes que tenim en el nostre entorn tots aquests àtoms que s'han anat formant per la fusió dels àtoms en les primeres estrelles i després que han quedat. Per tant, nosaltres, de fet, venim de dos pets. Del Big Bang i d'aquelles primeres estrelles que van tornar a explosionar i hem arribat a parar aquí. Val? Fent un guinyo als físics, alguns de vosaltres us pensareu, i què hi fan aquells físics en aquells acceleradors de partícules que diuen que he sentit a parlar que hi ha el sincrotró Alba o el CERN o el Large Hadron Collider que hi ha a Ginebra, què hi fan els físics en aquests aparells? Ho sabeu? No? Doncs fixeu-vos, el que hi fan és xoquen protons, com si fossin boles de billar. Què passa quan dues boles de billar xoquen? Normalment reboten. Quan reboten diem que el xoc és més o menys elàstic, reboten. Què passaria si les llancessin molt fort una contra l'altra? Si ho fessin molt fort es podrien trencar i esmicolar, oi que sí? Per tant, es trencaria amb les parts components d'aquelles boles. Doncs això és el que hi fan els físics en aquests acceleradors de partícules. Fan xocar protons tan energèticament que fan que aquests protons es trenquin i es trenquen en què? En allò que eren abans de convertir-se en protons. És com intentar anar amb el temps enrere i veure què va passar en aquell Big Bang original. M'explico? Estan mirant què hi passava aquí, perquè ara nosaltres som aquí, i trencant aquelles peces, miren a veure quines són els constituents d'allò que hi passava. D'acord? Però bé, deixem els físics a una banda i anem cap als químics. Un cop això ho hem fet, ja sabem d'on venen, ens hem trobat elements, ens hem trobat materials. On es trobaven els primers científics aquests materials? Perquè penseu que fa 300 o 400 anys no es parlava de física o química, tots eren científics. Leonardo era Leonardo i no era un altre. Bé, tot el pensament humà ha anat sempre lligat de la mà dels filòsofs, és a dir, les coses per què són com són i per què anem on anem, no? I els primers que es van començar a pensar què és tot això de la matèria i de què estem fets, doncs van començar a ser els primers filòsofs, Leucipus o Demòcrit, 400 anys abans de Crist. Aquests ja van començar a pensar en que la matèria,
o que sigui, un diamant, per fer un de barato. Si tu el vas tallant a trossets, vas tenint diamants més petits, i arribarà un moment que ja no ho podràs tallar més, que allò ja és l'última estamència del que podem dir que és un brillant, l'última estamència que podem dir que és un tros de fusta, l'última part ja indivisible. Van començar a pensar això, si anem tallant, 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 i ho fem un petit, hi haurà un moment que allò ja és l'últim intallable. Això que no es pot tallar en grec és tomos, tallar, a, és la negació, doncs el primer concepte d'àtom ve de Demòcrit. Vam tenir la sort, o la desgràcia, digue-ho com vulguis, que després els filòsofs, 50 anys després, tots aquests tals de Milet, Anaxímenes, Heràclit, Xenòfanes i el gran Aristòtil, van veure, també van mirar la seva concepció del món i van veure que allò de l'aire, aigua, foc, sí? Això era també quelcom consubstancial de la vida, de la substància. I per tant van començar a pensar que aire, foc, terra i aigua eren també constituents del que som tots. Tanta potència tenia Aristòtil que ningú s'ha atrevit a negar, ningú es va atrevir a negar-lo durant 2.000 anys. Durant 2.000 anys va romandre en la Terra, en el pensament humà, que tot estava format d'aquests quatre elements, gràcies a la contribució, sobretot d'Aristòtil, grans encerts en unes bandes i no tants en aquesta. Val? Fins que no va venir Paracelsus, un dels pioners de la medicina, que va veure que també per curar segons quines malalties també intervenien mercuri, sofre, sal. Allà on hi havia sal no, els aliments es conservaven millor, i va afegir en aquest pleiade de ens constituents del que estem fets aquests tres elements. No va ser fins a Robert Boyle que va tornar a venir el pensament aquell de l'àtom, amb la seva teoria del corpuscularisme, que va tornar a començar a pensar que allò d'anar tallant les coses fins a l'última conseqüència podia tenir un sentit. I a més ell va afegir, i potser això que abans pensàvem que no es podia dividir, potser si ho tallàvem es tallarà i després deixarà de ser allò, però potser és una altra cosa. Val? I ja començaven a pensar que les coses podien tenir un mínim de ser el que eren, i si ho trencaven, canviaven, transmutaven, serien una altra cosa. Bé, va venir Lavoisier, i Lavoisier amb la seva llei de conservació de la massa, ell ho tenia clar. Si sempre fèiem reaccionar, cremàvem no sé què, no sé quantos, allò pesava abans de reaccionar 100 grams, després de reaccionar seguíem tenint 100 grams. I per tant, passis el que passis, sempre tenies la mateixa massa, si ho tenies tot en un sistema tancat. Allò que l'energia ni se crea ni se destruye, tampoc la massa. I sempre, si tu tenies, i allà hi posaves 100 grams d'algú, es podien transformar en el que volguessis, però acabaves tenint 100 grams. No estava malament. Aquest senyor ja va ser el primer que va fer una primera llista d'elements químics. On els trobaven els elements químics? O les substàncies? En aquella època, repeteixo, no existia la física, aquesta divisió de les ciències com tenim ara. Els geòlegs eren una gran font de nous materials. A les mines és allà on es trobaven vetes de metalls, nous metalls a descobrir, i per tant la història de la química i de la física de partícules estava molt lligada a lo que era la geologia. Val? Bé, va ser Proust que va dir, no només la massa es conserva, sinó quan l'hidrogen reacciona amb l'oxigen, 100 grams d'hidrogen sempre reaccionen amb la mateixa quantitat d'oxigen, ni més ni menys, sempre amb aquella proporció. Si són 5 contra... ara m'ho invento, no tinc ganes de fer números. Si són 2 contra 16, o sigui, 1 contra 8, 1 gram contra 8, 1 gram contra 8, 1 gram contra 8. I si em posaves 2 grams contra 8, només en gastàvem un, en quedava un sense gastar. Val? Aquest senyor ja va veure que la cosa anava per aquí. Tots aquests són els pares de la química, però per mi, cadascú té el pare allà on el vol posar. Jo el poso precisament a Dalton. Dalton se'n va adonar, a més, va tenir la sort, de que, per exemple, el carboni, 100 grams de carboni, reaccionaven amb 133 d'oxigen. Però, depèn de les condicions, 100 grams de carboni no reaccionaven amb 133,
sinó en 266, just el doble. I depèn de com ho feia, 133. Depèn de com ho feia, 266. Caram, sembla que si n'hi han reaccionessin tants a tants, doncs el que per un essent és 133, i va començar a pensar de que la massa de l'oxigen potser era 1,33 vegades més pesant que la massa del carboni, i va començar a pensar, i si després ho fan amb el doble, no serà que quan reacciona el carboni amb l'oxigen pot fer una reacció que doni CO, i quan en gasta 266 fa CO2. Ostres, tu la van endevinar. En altres la va espifiar, com va fer l'aigua, es pensava que era un d'hidrogen amb un d'oxigen i eren dos contra un. En aquí no ho va fer, però en aquí la va encertar. I va ser el primer que va fer que dues boletes s'uneixen per fer una substància diferent, i aquesta substància, si es trenca, són dues coses diferents, i si s'ajunten són una altra cosa diferent. I el primer que va començar a dibuixar boletes que s'ajunten i se separen, aquests àtoms que són els constituents de la matèria, va ser aquest senyor. Per això jo el considero el pare de la química, però esclar, tota aquesta inspiració no va venir sola, va venir per tot el que havien fet els anteriors. Val? Bé, i ara hem d'anar a la taula periòdica, que és el que estamos hablando hoy. Un dels primers que es va donar de que aquests elements que es coneixien tenien una relació entre ells va ser un tal de Beraina, que va veure que de tant en tant hi havia com tres elements que tenien propietats semblants, o que s'oxidaven de la mateixa manera, o que es dissolvien en aigua o no, o que es dissolvien en àcids o no, o que tenien uns pesos consecutius, és a dir, propietats com consecutives, o el del mig era, tenia una propietat entremig dels dos extrems, alguna cosa d'aquestes. I va començar a veure que ferro, cromalt i níquel, o carboni, nitrogen, oxigen, eren el seleni, sofre, seleni, talur, eren elements que la propietat de l'omig era com una mitjana dels altres dos, coses d'aquestes. Dumas en va afegir alguna en aquestes tríades. Però el primer de tots que va fer, que va trobar una relació periòdica vol dir que es torna a repetir, que al cap d'una estona torna a aparèixer una propietat semblant, i que al cap d'una estona torna a aparèixer una propietat semblant, va ser un pobre geòleg. Va ser un geòleg, l'Alexandre Rodinil de Bouillet de Charcontois, que era geòleg, però va ser el primer que es va adonar de que hi havia una repetició de les propietats. Va escriure un article que li va fer, la va anomenar l'hèlix telúrica, perquè el teluri era el que estava més o menys al centre dels elements que es coneixien en aquell moment. Va tenir una desgràcia, que el va voler publicar en una revista de químics, però no li van deixar publicar el gràfic. Amb la qual cosa, amb el text i amb la novetosa, que era això, no s'entenia res. Escrit per un geòleg, intentar explicar això a químics sense un dibuix gràfic d'allò, no s'entenia res de res. Després ho va tornar a publicar més endavant en una revista de geòlegs que no se'l va mirar ningú. Perquè ja només ho van mirar els geòlegs, i el que ens està explicant aquest, que això no és geologia. I els químics ja va tenir la seva oportunitat perduda. Però el primer que va fer quelcom que té a veure amb la periodicitat de les propietats dels elements va ser aquest geòleg. Val? Després va venir el senyor Newlands, que se'n va donar per als elements amb aquest d'allò, en les mines es anaven trobant vetes, nous minerals i nous elements, i amb aquesta història de cremar-los amb oxigen i sabent de les masses relatives, doncs el carboni i l'oxigen és 1,33, començaven a saber les masses relatives dels àtoms entre els àtoms. Van veure que el més lleuger era l'hidrogen, i van dir, doncs l'hidrogen li posem un 1, i a partir d'aquí van començar a posar la massa a tot el més. Val? Per tant, eren gent que experimentalment es dedicaven a cremar metalls, o reduir metalls amb hidrogen, a pesar-los abans de la reacció, pesar-los després de la reacció i veure quins eren els pesos entre ells, i ordenaven els metalls, pues, per l'única cosa que podien ordenar-los en aquells moments, pels pes. El senyor Newlands, amb els
metalls que es coneixien, amb els elements que es coneixien pel temps, se'n va donar, va ser el primer que es va donar, de que semblava que cada 8, que hi havia com agrupacions de 8 en 8, i que al cap de 8 tornaven a sonar les mateixes notes. I com que aquí la història de la música també anava cap allà, li va donar a la seva llei la llei de les octaves, no? I quan ho va presentar la Royal Society of Chemistry una mica més i el fan fora de la societat. Vull dir, se n'hi van enfotre la cara, realment. El que, avui els seus companys científics no es van creure res del que m'està dient aquest, octaves, aquí, què té a veure això amb la música? Els que són músics o llana, a sobre que ens diguin això, químics i músics, i ara, pobre home. Doncs res, aquest va passar sense pena ni glòria. Però va ser un dels primers que va veure que cada 8 hi havia alguna cosa. No ho cal haver de fer tot bé, perquè l'agrupació dels 8 no és l'agrupació dels 8 que faríem avui. Hi havia algun element por ahí que no era el que tocava. Però va ser el primer que va veure això. Després va venir el senyor Meyer, que aquest era el que va tenir la cursa final amb Mendeleev per la taula periòdica. Aquest senyor, a més d'ordenar els elements per al seu pes, els va donar per el que diem la seva valència, és a dir, amb quants hidrògens reacciona, amb un, dos o tres, o amb quants oxígens reacciona, i amb això tenim la valència dels elements. I ordenats per massa i ordenats per valència surten unes ordenacions que 1, 2, 3, 4, 5, 6, ai, que no són 8, que de tant en tant surten el C, N, O, aquests 3 que són els 3 que el Doberainer... I això ja començava a tenir flaire, que aquí ja comencem a lligar-ho tot. Val? Però, esclar, el que va acabar de revelar el clau va ser el senyor Mendeleev. Que, com sempre, la inspiració no ve mai sola, sempre ve inspirant amb els treballs que han fet els altres. Per tant, per això és tan important un dels actes que fareu avui, que és explicar el que heu fet. Si un fa ciència i se la queda per un mateix, serveix per la satisfacció personal, però no serveix per res. La ciència, perquè avanci, s'ha d'explicar. Aquell científic que es queda en el laboratori i que només vol fer allò i d'allà no en surt, està faltant a un dels grans principis de la ciència, que és divulgar-la, la ciència. Els resultats s'han d'explicar, perquè un altre pugui aprofitar els teus resultats, els pugui contrastar, pugui validar-los, i tots junts, de la mà, anirem a fer un pas endavant. Els passos sòlids es fan, no ho fa l'innovador, sinó que els fan els followers, els passos. El tan important és el primer innovador, com tan important és el primer follower, el segon i el tercer. Bé, doncs aquest senyor, el que ja deia que és que potser no els hem descobert tots els elements, és que potser per ordenar-los hi han forats pel mig, no sé quins, però potser hi han forats, no va ser Mendeleev, va ser Otling, que ja va entrar el concepte de potser hi ha algun dels elements que necessitem per anar a llistar que encara no coneixem, encara no els hem trobat a les mines, però potser hi són. Clar, en tot això al cap, entre l'Ulaneyer, l'un d'un i de l'altre, el senyor Mendeleev va ser el primer, això és manuscrit d'ell, que va fer una ordenació dels elements i va, ordenats per el pes, va saber deixar els forats en blanc del que encara no s'havia descobert perquè tot el més seguís quadrant. Alguns que tenien una massa que no s'acabava de dir, si tu peses més que jo, els va posar en l'ordre de les propietats, val? Amb la qual va poder veure que aquests que no existeixen, doncs potser existien. I va ser el boom de l'èxit de Mendeleev, és que després, al cap de pocs anys, perquè si hagués sigut al cap de 50 anys, però al cap de molt pocs anys es van descobrir aquells elements que ell havia deixat en blanc en el seu article original i que ara, en una taula més moderna, nosaltres haguéssim col·locat aquí i que uns pocs anys després, un parell d'anys i 6 anys després, es van trobar. Amb la qual això va ser l'èxit rotund, total, d'aquesta ordenació dels elements. Bé, no està acabat aquí la història, perquè l'ordenació dels elements era per massa, el primer, el segon, el tercer, era un ordinal. Però què volia dir aquest ordre? Volia dir alguna cosa? No, era simplement posar del més petit al més gran. Però això formava part d'alguna fórmula? Això estava lligat amb alguna propietat? No, més que el pes. Però no sabien ben bé què. El primer
que va veure que aquesta ordenació li van donar el número Z, el número, ara en diem número atòmic, però era el primer, era un ordinal. El primer que va veure que hi havia una propietat que tenia a veure amb la posició que ocupava va ser el senyor Moseley jugant amb els rajos X, amb l'emissió de rajos X d'aquests metalls. Per aquell entonces és quan es va descobrir tots els rajos X, les primeres radiografies, tot això. I tots aquests científics, a la que descobrien qualsevol propietat nova, es dedicaven a fer-li perreries a la matèria. Descobrim rajos X? Doncs vinga a bombardejar matèria amb rajos X a veure què passa. Descobríem la radiació alfa? Vinga a bombardejar la matèria amb radiació alfa. Descobríem els electrons? Vinga a bombardejar la matèria amb electrons a veure què passava. I així es van anar descobrint totes les propietats en aquell... Doncs... Però no va ser fins al 32, és a dir, senyors, només fa 80 pocs anys. Sí, ho conto bé? Sí. Encara no en fa 90, 80 pocs anys, que es va descobrir el següent que falta en tot, aquest mare magnum en l'àtom. Tenim electrons, tenim protons, però la massa no era el número de protons. L'ordre... Sí que formava part d'una fórmula, però encara no sabien què hi havia allà dintre que contés. No va ser fins a l'any 32 que es va descobrir el neutró, que era aquest que té una massa semblant al protó però que no té càrrega. I per tant, quan l'àtom pesa 4 vegades però només té una càrrega doble, vol dir que hi ha 2 protons i 2 neutrons. I si pesa 5 vol dir que hi ha 2 protons i 3 neutrons. I si pesa 6 és que hi ha 2 protons i 6 neutrons. I a partir d'aquí es van començar a descobrir els isòtops, etc, etc. No m'estendré més amb la taula periòdica, potser n'hi ha prou, però un cop els poses en ordre, doncs tens una taula periòdica, una mica mona com aquesta, una miqueta més divertida com aquesta, i entens altres maneres d'ordenar la taula periòdica, que no és la que esteu acostumats a veure en una taula bidimensional, però que algunes tenen uns quants anys i algunes són més modernes. Però al cap i a la fi, la que importa, la que feu anar, la que trobareu en tots els llibres de text i la que en l'any internacional de la química hem de tenir tots, doncs són aquestes. Aquí en teniu, senyors mestres, agafeu-ne les que vulgueu. Això es quedarà aquí. I no me n'empenso endur cap a casa. D'acord? Doncs aquí teniu la taula periòdica, aquest any en honor de l'any internacional de la taula periòdica, i que la nostra aportació a l'any internacional de la taula periòdica és, com no, doncs poder fer a mans gratuïtament això a totes les escoles de Catalunya i tothom qui vulgui. Hola, sóc l'Anna Pla Romaní. Vaig estar al Damià Campeny, de Catedràtica de Física i Química, i ara ja fa 16 anys que estem fent les jornades científiques. Ho vam començar tot un grup de professors i professores perquè volíem fer arribar la ciència a tothom. I llavors, d'aquesta manera, els nanos i noies que fan els treballs de recerca els donem un lloc per presentar-ho amb solemnitat. I després, això ho fem el divendres, i després el dissabte es fa una fira de la ciència a la plaça Santa Anna, i bueno, intentem fer experiments, hi ha diferents carpes, hi participen diferents entitats, i bueno, llavors la gent ve i mira el que fem, els experiments, també fem la jornada científica, i ja fa 2 anys que també es fa un concurs de curs, que es presentarà avui també. Una altra cosa que hem fet els últims anys és que els cartells abans els feia un professor i feia una rotació per centres, i ara, des de fa tres anys, també fa un concurs entre els centres que fan batxillerat artístic, i hi ha uns alumnes que presenten els seus pòsters, els seus cartells, i llavors també es tria un cartell, diguem-ne, guanyador. I es va alternant entre Santa Anna i el Satorres, l'Institut Alexandre Satorres.
Bé, jo em dic Anna Grancelli, he estat en l'organització de les jornades científiques des de l'any 2003 i us explicaré l'activitat que fem els dissabtes, que és la Fira al Carrer. La Fira al Carrer té com a objectiu portar la ciència a la ciutadania de Mataró, és a dir, que la ciutadania de Mataró es trobi amb la ciència. Ha anat tenint diversos formats al llarg de totes aquestes edicions. La primera va ser molt senzilleta, va ser l'aixecament, l'anellament d'un globus, fins a tenir l'actual format de fira, amb la qual nosaltres fem experiments, però també hi participen altres entitats de Mataró, com el Cosmos, les Aigües, el MAC. És una activitat lúdica i divertida, on el que pretenem és que la ciència s'apropi a la gent i que la gent disfruti i conegui la ciència amb nosaltres.